Anem a recordar com es fa un resta portant-ne. Primer hem de mirar el signe. Ens assegurem que és una resta. Després ens fixem en les unitats. El 7 és més gran que el 4, per tant, el 4 haurà de demanar ajuda a les desenes. Demana ajuda i el 5 li dona una desena. Per tant, es queden 4. Com que una desena són 10, al 4 li sumem 10 i queden 14 unitats. Ara sí que els hi podem treure 7. A 14 li podem treure 7, o també podem comptar des del 7 fins al 14. I això fan 7. Al 4 li traiem 3, o comptem des del 3 fins al 4 i queda 1. Per tant, 54 menys 37 ens ha donat 17.